vinc a explicar una miqueta la meva experiència amb l'operació dels ulls. Primer de tot, jo feia temps que m'ho estava pensant, de fet des dels 18, que m'ho estic mirant, però per circumstàncies, perquè no m'ho havia pres mai en sèrio, doncs no m'ho havia mirat, i ara per tema d'oposicions no m'ha quedat una altra que mirar-m'ho. Tot va ser molt ràpid, sincerament, perquè jo també comptava amb molt poc temps. Vaig venir, va ser informar-me, quedar amb l'hora d'operació i en 2 dies veure, bueno, superbé. De fet, l'operació en si tampoc, vull dir, jo venia amb molta por de l'operació i no, el metge em va tranquil·litzar un muntó. De fet, la persona que em va operar ja en el moment de la consulta ja em va transmetre moltíssima confiança, que això és molt important. Jo li preguntava qualsevol cosa, ell me la contestava sincerament i això va fer que en part em decidís per operar-me aquí. I després, el dia de l'operació, òbviament tots anem supernerviosos, per molt que t'expliquin el que et passarà, fins que no t'hi trobes no ho saps, i no em va fer gens de mal, gens. Jo tenia molta por per això i no. Sí que notes una miqueta de pressió a l'ull, però és que és normal, t'estan tocant a l'ull, vull dir... Però res, comparat amb el que jo tenia pensat, no va ser res. A més va ser superràpid, si no m'equivoco van ser entre 5 i 7 minuts per ull. Al sortir sí que, bueno, és normal, et posen unes gotes, veus una mica borrós, però és que jo a les 2 hores ja veia igual que veig ara. És que va ser una passada. Jo recomano molt aquesta operació. Sí que és veritat que, bueno, són diners, però jo he fet un càlcul de tot el que jo porto gastant-me des dels 12 anys fins ara amb ulleres i lentilles i em surt més a compte haver-me operat abans, saps? El que m'he gastat ha sigut més. I després, sobretot, al centre on us ho feu és molt important. Jo vaig venir aquí perquè ja el coneixia, perquè, bueno, he vingut a la Coretzan per altres coses i vaig venir derivada i estic molt contenta, no només amb l'operació i amb el metge que m'ha atès, sinó també a l'hora de les consultes. Vull dir, sempre que he tingut un problema he trucat, m'han atès al moment. Es pot dir que l'atenció per mi ha sigut excel·lent, vull dir, no tinc res dolent a dir, i recomano a tothom, tant si és per estètica com si és per comoditat, com si és per necessitat, que us ho mireu i sobretot que vingueu aquí al centre a mirar-vos-ho.